i l'espai. Pintem el món de colors. Bona tarda, jo soc Carla Cucurull i us parlaré de plàstica. Al llarg del curs hem anat fent diferents activitats de plàstica. Hem treballat diferents tècniques: pintar, retallar, compondre. A mi em va agradar fer l'activitat sobre un quadre de Miró. Era un pintor molt famós i fins i tot a Barcelona hi ha un museu dedicat a ell. Sembla senzill, però es necessita concentració per fer-ho bé. Bona tarda, jo soc l'Alicia i us parlaré de la ciutat que va muntar classe. Quan va treballar el projecte On Vivim vam fer un recorregut pel barri. Vam observar els edificis dies i després cadascú va fer una petita maqueta d'un edifici. En tots els edificis que vam portar a classe vam crear la nostra classe el nostre propi barri. El vam completar amb arbres, eroles, plans i altres elements sense plastilina. Moltes gràcies. Bona tarda, jo soc Eva i us parlaré de l'activitat que vam fer en el projecte Vida d'Ordre i Acció. En aquest projecte vam fer un tríptic, manipulant diferents tríptics, classificant-los, comparant-los per a finalment fer el nostre propi tríptic sobre l'escola. Al finalitzar-lo vam donar-li a la mà de Mónica. Li va agradar tant que va decidir que seria el tríptic que donaria